Situat al carrer Consell de Cent 259, Artalana és un dels establiments que forma part de la ruta dels emblemàtics de Barcelona. La primera referència comercial d'un establiment en aquest local data de 1919, quan Carlos Chaló instal·la un magatzem de màquines i articles elèctrics. L'any 1948 passa a mans de Miguel Sánchez Casas, enfardador. Construeix un entressolat en dues oficines, una de pròpia i l'altra de lloguer. També realitza una franja central de formigó en el paviment per reparar les zones de rajola hidràulica en l'entrada i de rajola ceràmica en l'interior malmeses pel pas dels carretons. L'any 1985 s'instal·la Artalana, una botiga de mobles antics sense modificar cap element. A nivell exterior, conserva el tancament original de fusta pintada, amb una porta central acompanyada de dues targes fixes laterals i també una tarja superior. També es conserva la llinda de pedra de l'entrada, molt erosionada pel pas del temps. A nivell interior, conserva els elements que integren l'estructura, com ara el sostre de biguetes de fusta amb revoltó, el paviment hidràulic de l'entrada i l'entressolat de fusta, on hi havia els despatxos que encara es conserven.